Vola, busseja i caça. Guia't amb la navegació estel·lar i evita la contaminació llumínica. A Juncos, al costat fosc de la llum, ajudaràs a aquesta au nocturna en el seu vol a aconseguir menjar, evitar els xocs i tornar a la isla de Xoros a posar els seus ous. Al més profund dels boscos xilens, una gran plaga de bestioles invasores està consumint els recursos i desplaçant a les espècies autòctones. Per sort, entre els seus habitants trobem la Molinarània magellànica, més coneguda com l'aranya Molí. Ajuda a Molly a fer la seva teranyina i atrapa la major quantitat de bestioles exòtiques per restablir l'equilibri de l'ecosistema. Juncos i Molly Atrapa són dos petits grans jocs roll and write, inspirats en la natura de Xile, dissenyats per Miguel Suárez i Eitel Saavedra i coeditats amb una aliança xileno-catalana entre Juegos With and Play y En Peu de Joc Edicions. Este 27 de enero consigue tu copia siendo mecenas en berkami.com.